l'anterior tutorial vaig ensenyar com es col·locaven les càmeres i les llums i com es movien les càmeres. En aquest tutorial el que faré serà crear una petita animació de moure una miqueta, uns 5 segons, per l'habitació, rotant i amb la llum. Aquí no tinc llum, ara us ensenyaré com es configura la llum, com podeu col·locar-la com vulgueu. Ja està, aquí la tenim. Amb això configurem on recau la llum. Amb els mateixos eixos, els de les X, els de les Y i els de les Z, doncs la col·loquem en l'espai. Ara mateix ho tenim així. Si fem doble clic, ens sortiran els controls. Podem controlar la intensitat de la llum i posar-la en algo més o menys normal i que es vegi. Ara aquí mateix jo recomano que més o menys sigui així. Després, l'angle de la llum. Doncs més o menys, sigui més gran, sigui més petit, es veurà més o menys. Jo ara el posaré petit, així. I aquí tenim l'oscuritat de la sombra, que més o menys ara no es veu. Anem a acceptar i continuem. Vale, la col·loco més o menys així. Per moure les llums, és exactament el mateix que en les càmeres. Creem un objecte nul i l'enllacem amb la llum. Vale. Aquest objecte nul, si el volem diferenciar, podem canviar les etiquetes de color. La posaré de color taronja, i aquí se'ns veu de color taronja. I aquí tenim l'altre, que és el de la càmera. Vale, molt important. Jo aquí m'he equivocat a l'hora de lligar. Hem de lligar sempre la llum a l'objecte nul. Ara mateix dona error perquè abans hem lligat. Traiem i ho podem fer manualment des d'aquí fins al nul o 2. I ara sí que la llum es mouria. Vaig a crear una animació en què la llum es mogui així. Això ho vaig ensenyar en el tutorial de com crear una animació per a una introducció. I si voleu tornar a veure el vídeo, aquí a baix sortirà una etiqueta on podeu fer clic i us portaré directament al vídeo per recordar conceptes. Doncs anem a fer-ho. Important, hem d'activar sempre l'opció de 3D. I ara doncs ens posem en posició, li donem el rellotge, ja ens ha marcat el primer keyframe, i més o menys, amb això, amb aquesta línia del timeline, podem ajustar fins a quants segons. Podem apropar i veure més bé on estan els segons. Aquí estan els 0 segons, aquí estan els 0,5, els 10, i consecutivament. Doncs jo vull que faci un moviment als 5 segons, que la llum es mogui fins aquí. I després, als 10 segons, es mogui fins a aquest racó. Doncs vale, ja ho tenim creat. Fa aquesta il·luminació. I ara amb la càmera és exactament el mateix. Posició. Jo vull que al principi estigui enfocant aquí, vale, doncs ja tenim col·locat. Vull que per al segon 5 se'n vagi cap a aquesta zona d'aquí, i després cap al segon 10 torni a aquest racó. Vale, ja tenim creada l'animació aquesta. També el que es pot fer és podem rotar la llum i fer el mateix. Vaig ensenyar com es fa. Ens anem a l'objecte nul de la llum, li donem a la R i aquí tenim les rotacions. Podem rotar la llum
en diversos sentits. Jo vull que comenci així, doncs li dono aquí, després cap als 5 segons vull que la llum hagi baixat una mica i després als 10 segons vull que la llum s'hagi mogut així. Vale, amb la càmera podem fer exactament el mateix. Ens anem al nul de la càmera, li donem a la R, se'ns obren les opcions de rotació i rotem. Vull que quan el vídeo estigui al 0,0 estigui orientada així. Doncs li donem aquí al rellotge. Després, als 5 segons, hagi baixat. I als 10 s'hagi elevat. Vale, i aquí tenim l'animació creada. En aquests 3 últims tutorials he ensenyat a crear espais 3D, com configurar les llums en aquest espai i què són les càmeres virtuals i com les podem configurar, com podem veure, i aquí podeu recordar que podeu tornar a la vista de sempre, a la càmera activa. Bueno, ara mateix està activa la càmera 1, però podem posar la càmera 1, bueno, es veu igual. En el següent tutorial ensenyaré com renderitzar, ja que no ho he ensenyat en els altres tutorials, com va la línia de renderitzar i com es processa la renderització. I això ha sigut tot.